flashos durante el videomapping. Estem molt alts. Mira que este xic posar-nos així. No et preocupes, home, que no pots caure. Mira, mira ahí. Estan les de la meva falla. Saluda. Deixa't de salutacions, deixa't. Què això haurà passat la oca? Estic inclús suant del pànic que tinc. Que no he vist un dinosaure dins de l'Ajuntament. Deixa't d'oques i dinosaures i anem al Carib. Va, comença. La nit cau sobre Cullera. Tot el món espera en densa calma l'arribada del moment màgic. Les llums s'apaguen mentre els cors s'encenen. La gent ompli la plaça. Queda menys d'un mes per retrobar-nos amb la nostra gent, amb la nostra essència, amb allò que estimem. Estem a les portes d'un temps que ens confronta amb la història, que ens parla en la llengua dels nostres ancestres,
que ens retorna a les velles tradicions. Un temps on ens purifiquem amb el foc i renovem la promesa de ser fidels a la nostra identitat. El silenci i la foscor, més intensos que mai, arriben a la seua fi. El pols s'accelera, la pell s'aborrona. Cullera conté la respiració i sent que ha arribat l'hora. I l'hora també de conèixer els representants de les nostres falles. La Crida 2018 ha començat!
I després d'este espectacle màgic de llum, música i colors, ara és el moment d'escoltar a les nostres representants, a les falleres majors de les 15 comissions de Cullera, que estaran acompanyades a la balconada central de la Casa Consistorial per les seues respectives falleres majors infantils i els presidents infantils. Començarem per la falla més jove i seguirem fins a la més antiga. ciutadans i ciutadanes del món. Per tercer any consecutiu, les comissions falleres de Cullera, unides en germanor, ens apleguem a la plaça d'Espanya per complir amb ritual simbòlic de l'inici de nostra festa fallera, de nostra festa més universal, les falles. A les portes del mes de març, la nostra ciutat es prepara per a viure amb intensitat una festa de sensacions, sentiments, tradicions, història i valors. Una festa que representa a tots i a totes, en la qual caben totes les persones, sense distincions, sense discriminacions i sense colors. Perquè les falles som el millor exemple de festa integradora. Una festa on ningú pregunta d'on ve o com pensa, perquè per a nosaltres, dones i homes en un faller, sols ens importa la convivència, el respecte, l'enteniment i la tolerància. Som un poble obert, universal, que rep amb els braços oberts i a nosaltres s'acosta i es mostra acollidor amb tots, sense mirar la procedència ni la identitat, perquè l'únic que té validesa per a nosaltres és el cor de les persones. Les falles. Patrimoni immaterial de la humanitat, volem proclamar al món que som la màxima expressió de la cultura popular del poble valencià, que es sent orgullós del seu caràcter integrador i el seu tarannà solidari i divers. Som una societat plural, capaç d'acceptar les nostres diferències, superar-les i fer d'elles la nostra riquesa més gran, perquè allò que ens fa distints també ens fa més forts i resistents davant dels reptes. Este 2018, les falles, volem unir les nostres veus i cridar ben fort en una sola veu per reivindicar un món de persones lliures i iguals, un món on l'única pólvora que esclate siga la de les nostres festes del foc. Per això volem dedicar aquesta crida a tots els que arreu del món pateixen la guerra i les calamitats, aquells que es veuen forçats a abandonar la seva terra fugint de l'horror, i volem fer-los saber que el nostre esperit està amb ells i que la nostra festa també és d'ell.
Els fallers i falleres de Cullera tenim un somni, que la nit del 19 de març, amb les flames purificadores de la crema, acabi amb tot allò que faça mal al món i que la frescor de la primavera faça florir les flors com a símbol de justícia i llibertat. Cullerencs i cullerenques, per els dies de festa que venen, tornem a omplir la nostra ciutat de soroll, color, música i pólvora, que en els confins de la terra soni amb força la nostra festa fallera i que el món mire meravellat un poble alegre i de pau. Pasteu bunyols i feu esclatar coets. Feu xocolata, poseu-vos el blusó i lliscau al carrer per unir-vos al moviment faller. Escolteu el cabalet i la dolçaina, que ens anuncia que ja arriba l'hora, que Cullera és territori faller, que els nostres carrers s'omplin de fantasia dels monuments i l'alegria de la xicalla. Que Cullera sencera, des del Raval de Sant Agustí fins a Sant Antoni, des del Fort fins la Vila, des de la Vega fins al Marenyet i el Rosquil, des de Sant Francesc fins al Boulevard i des del Marell fins al Dosel, que tot el nostre poble s'encenga amb la força d'una flama viva per celebrar la nostra festa. Falleres i fallers, Cullera ja és nostra. Estimem-la com si fos l'última vegada en la nostra vida. Visquem-la amb la passió del primer dia i respetem-la i disfrutem-la al casal i al carrer, en germanor i alegria. Enlaireu els vostres estandards, alceu els vostres braços, que el nostre crit s'escolte amb més força que mai i cridem units per a que el món sàpiga i conega que els cullerencs i cullerenques ja estem en faller! Bona nit a tots. Des de l'any passat les falles són patrimoni immaterial de la humanitat i era un deure que tenia este poble i esta corporació en totes les falles de Cullera recolzant i apoyant este fet. I per això este any, entre altres coses, hem augmentat l'ajuda que prestem des de l'Ajuntament a totes les falles de Cullera per a dir ben alt i ben fort que són patrimoni immaterial de la humanitat. Les falles de Cullera també estem d'enhorabona i ahir tingué lloc en Cullera la primera gala fallera de la Comunitat Valenciana, un fet pel qual vull donar-li l'enhorabona i felicitar a la presidenta executiva de Junta Local, a Susi Melià, a tota la seva comissió de treball i a tots els presidents i presidentes de les falles de Cullera. L'enhorabona per l'organització i per el fet històric de reconeixement a les falles de Cullera. I per últim, dir-vos a tots els fallers i falleres que obrigueu les portes dels vostres casals a la festa. Cullera s'engalana per a rebre la festa valenciana per excel·lència. I ara vull que ben fort, tots a una veu com canta el nostre himne, cantem el que sabem fer, que és l'himne de la nostra comunitat.
Moltes gràcies i visca les Falles de Cullera!